Anem a donar inici a aquest webinar sobre la llei de segona oportunitat. Primer de tot em presento, em dic Vanessa i des de fa un temps que formo part d'ASUFIN Catalunya, una associació que tenim com a principal objectiu la defensa de drets dels consumidors. Comentar que aquest webinar forma part del projecte Consumidores ante la nueva realidad tras el Covid-19, projecte que s'ha estat possible dur a terme és gràcies a l'Agència Catalana de Consum i al gran suport que ens dona, a la qual estem profundament agraïts. Bé, aquesta vegada per aquest webinar comptem amb la presència de Paz Cano. Ella és advocada i membre vocal de la Comissió Normativa de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona. És especialitzada en dret del consum, en àmbits com són les execucions hipotecàries, el control de clàusules abusives, les contractacions bancàries, etc. A més, cal esmentar també la seva important implicació formativa, ja que ha format part i ha donat conferències i cursos sobre dret del consum a grans universitats com és la Universitat Oberta de Catalunya, també a l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, no només aquest, sinó també arreu de Catalunya, i des de fa 2 anys que imparteix un curs sobre dret hipotecari al Col·legi d'Advocats de València. Sobre la mecànica del webinar, comentar que és igual que les darreres que hem anat veient. Es divideix en 2 grans parts. Una primera part en la que Paz Cano farà una exposició sobre la llei de segona oportunitat i la seva regulació, i una segona part en la que els qui assistiu us podreu fer arribar totes les vostres consultes i preguntes perquè ella les respongui. I sobretot utilitzant l'apartat de preguntes i respostes, no utilitzeu el xat, sisplau, perquè allà no es diran i no es podran respondre. I bé, anem a començar aquest webinar amb una primera enquesta. Crec que ja està llançada. La primera pregunta és si coneixeu la llei de segona oportunitat. Podeu respondre que no, que si no heu sentit mai parlar d'ella, o si ja en sabeu alguna cosa i busqueu si d'això expandir el vostre coneixement sobre això. Si us trobeu en situació d'acollir-vos a aquesta llei de segona oportunitat i, per tant, hi esteu interessats en assistir a aquest webinar o no, però és possible que en un futur ho estigueu, per tant, també és normal que hi estigueu interessats o no, només busqueu informar-vos i expandir el vostre coneixement sobre aquesta llei. I la tercera pregunta, si considereu que aquest és un mecanisme útil per alliberar de deutes. Anem a donar uns segons més, 10 segons, per acabar que respongueu. Tenim que el 100% dels enquestats coneixen aquesta llei. Sobre la segona pregunta, si us trobeu en aquesta situació, sí, i un 33% us trobeu en aquesta situació, un 67% no, però creieu que en un futur ho podeu estar. I sobre si considereu que és un mecanisme útil per alliberar de deutes, el 100% considereu que sí. Ja està, perquè veieu les respostes i els resultats. Sense més, dono pas a Paz Cano perquè doni la seva exposició. Paz, com vulguis. Hola, bona tarda a tothom. Perdó. Abans de tot, moltíssimes gràcies a ASUFIN i a l'agència per organitzar aquesta jornada. I la meva intenció, i més veient que la majoria de vosaltres no sou advocats ni companys, és intentar explicar una mica el que és la llei de segona oportunitat, qui es pot acollir, com us podeu acollir i si és o no és, en definitiva, si és o no és una llei que funciona. Lamentablement, ha sigut una llei que porta més de 5 anys en funcionament, amb els seus problemes, que a poc es van solucionant. L'última modificació ha sigut aquest mateix any 2020 i és una normativa que, lamentablement, com he dit, és de les grans desconegudes. És ara, en un moment com l'actual, el Covid, en el que ens trobem que la gent està patint greus problemes econòmics i financers i llavors apareix una mica la resposta que dona la normativa i la resposta per la gent de pots agafar-te la segona oportunitat. En conclusió, la idea de la segona oportunitat, com el nom ho diu, és fem una taula rasa, comencem des de zero i que tots aquells deutes que haguéssim pogut agafar o assolir quedin condonats. Aquest és el principi del que nosaltres volem aconseguir amb aquesta norma. Té condicions, té una tramitació més o menys llarga, però la veritat és que en general la normativa funciona. Els exemples de qui es pot o a qui va destinada, al marge del concurs, que seria per a empreses, la llei de la segona oportunitat i el que aquí ens interessa és el de la persona natural, sigui empresària o no empresària. I des del meu punt de vista, amb l'Agència Catalana de Consum recolzant la conferència i ASUFIN, jo crec que hem de derivar a la persona natural no empresària, o sigui, al consumidor, a la família i a la persona que en el seu dia a dia ha arribat a una situació de sobreendeutament. Sobreendeutament que pot venir de moltes circumstàncies, circumstàncies econòmiques, l'atur, la situació actual. Això provoca que la persona, o fins i tot podem parlar de la família, s'endeuti. I s'endeuti fins a arribar a un moment en què el pagament d'aquests deutes fa insostenible el dia a dia de la persona o de la família. L'exemple més clar podria ser aquella persona que en determinades circumstàncies es veu obligada a demanar un préstec. Per la mateixa circumstància o circumstàncies posteriors, aquest préstec esdevé impossible de pagar i llavors demana un altre préstec. Cada vegada la financiació és més difícil d'obtenir, els préstecs tenen les condicions més difícils i més dolentes, per què no dir-ho, i al final s'arriba a una situació insostenible, que anem agafant préstecs i préstecs usuraris per complir les nostres obligacions enfront dels primers préstecs. Aquest seria l'exemple per mi més clar i en el que més funciona i més ràpid funciona la llei de segona oportunitat. Una altra situació molt més habitual del que tots pensem és aquella persona que ha tingut una execució hipotecària que s'ha vist desprovist del seu pis, de la seva vivenda, i que en el moment en què l'entitat s'adjudica el pis per als percentatges entre deute i adjudicació, a més de quedar-se sense pis, li queda un deute remanent. Un deute remanent que l'entitat o el fons després, si hi ha un fons voltor pel mig, poden continuar reclamant. Hem salvat un dels primers problemes que teníem, que era que la paraula concurs, perquè la segona oportunitat no és ni més ni menys que un concurs per persones físiques. Hem salvat el problema que només hi hagués un deute, perquè la paraula concurs comportava més d'un deute, i, en definitiva, per aquesta raó d'una execució de remanents es podria instar també. Hi ha supòsits senzills de tramitació, uns altres més complexes. Tot depèn una mica no tant del volum de deutes, sinó del... Jo crec que és més important el volum d'ingressos o possibles ingressos. La idea és arribar a començar de nou, començar des de zero. I llavors això és el que és la teva segona oportunitat, per començar des de zero. Llavors tindrem el que segur que seran les vostres preguntes, què passa amb els pisos, què passa amb el meu dia a dia. En primer lloc, el primer que us he de dir és que us poseu a mans d'un advocat. D'un advocat que sigui especialista en segona oportunitat o en dret concursal i, evidentment, també us he de dir que ASUFIN també presta aquest servei als seus associats. Però vaja, en primer lloc, anem a un advocat que serà qui ens assessorarà. Un advocat que, a més, té de ser territorialment cercar. Per què? Perquè serà l'advocat que conegui exactament com funciona el vostre jutjat, com funciona el vostre notari, com funciona per vosaltres, tot i que, evidentment, hi ha una llei base i general. Cada jutjat té una mica les seves especialitats. Això ho veurem després, sobretot, amb el tema de les vivendes. Explicarem una mica a grans rasgos el que és la llei. Ja us he comentat que ens dedicaríem a parlar del que avui ens interessa, la persona natural no empresària. Per què? Perquè què diferencia l'empresari de la no empresària? Doncs el tipus de deute. Evidentment, ens podem trobar situacions molt barrejades. Gent que en aquest moment està a l'atur o que ja no treballa o que és pensionista, però que els seus deutes venen d'una societat o d'un negoci o de quan era autònom. El primer, el tipus de deute és el que ens derivaràs al jutjat civil de primera instància o al mercantil. I així mateix, a l'acord extrajudicial, que ja us explicaré ara el que és, a un notari o al registre mercantil. La tramitació la dividiríem en dos apartats. Un apartat inicial extrajudicial, que el que intentem és acordar o arribar a un acord amb els creditors, un acord de pagament. La recomanació, i més en persona natural no empresària, és d'anar al notari i fer o intentar un acord extrajudicial de pagaments. S'inicia el notari competent del domicili i se li porta al notari la sol·licitud que anomeni un mediador concursal i se li aporta tota la documentació que necessita. Per mi, la primera fase, que és l'acord extrajudicial de pagaments, per intentar arribar a un acord de pagament amb el conjunt de creditors, no uns sí i uns altres no, de tal manera que poguéssim abonar determinades quantitats mensuals en un temps màxim de 5 anys i després acordar la liquidació de tot el deute. El primer que us he de dir és que en aquest acord extrajudicial no parlarem del deute complet, sinó que ja començarem a parlar d'aplaçaments, de quites i de minorar els deutes fins a on puguem entendre que es pot pagar i l'entitat pot cobrar o acceptar el cobrar. Un cop passat el primer apartat, que seria l'acord extrajudicial de pagaments, si no s'arriba a un acord, aniríem a la via judicial. En primer lloc, l'acord extrajudicial de pagaments el pot iniciar qualsevol persona que els deutes no superin els 5 milions d'euros. No poden si durant els 10 anys anteriors han sigut condemnats per sentència ferma per delictes contra el patrimoni, socioeconòmics, façana documental, contra hisenda pública o seguretat social o contra els drets dels treballadors. Tampoc aquells que durant els últims 5 anys haguessin arribat a un acord extrajudicial amb uns altres acreedors o els que estiguin negociant un acord de refinanciació. La documentació, per mi, és la part més important i la part que jo crec que és la que li pertoca al client. Quan més acurats sigueu amb la documentació, més fàcil serà l'inici i més facilitats li donareu al vostre advocat, al vostre assessor, perquè l'expedient sigui ràpid i sigui correcte. Hem de tenir cura de moltes coses en el tema dels documents, que per mi és la part més farragosa de tot el procediment. Ja us ho aviso. L'import dels deutes. Tots els deutes. I quan dic tots, dic tots. tots incloses les vises que pugueu tenir, la financiació, qualsevol tipus de deute. No podem amagar ni deixar fora cap tipus de deute, ni les comunitats de propietaris. Tot. La informació ha de ser el més acurada i el més completa possible. Us demanaran certificats d'antecedents penals, us demanaran certificats del registre civil, us demanaran una llista d'acreedors, una llista d'ingressos, les nòmines, les declaracions d'Hisenda. O sigui, tota la vostra informació ha de ser el més transparent, el més àmplia i el més completa possible. Si, a més, és ordenada, el lletrat o l'advocat us ho agrairà enormement. L'advocat us demanarà una llista de necessitats mensuals, o sigui, o de despeses mensuals o anuals, és igual, de despeses que vosaltres necessiteu o que vosaltres teniu de fer. No tinguem en compte aquí quines són quantitats embargables o no embargables, no. Feu la llista el més àmplia possible de les despeses mensuals que necessiteu cobrir. Per què? Perquè llavors, quan nosaltres preparem l'acord extrajudicial, el que presentem és un estat de situació econòmica en la qual detallem els ingressos, els deutes i les necessitats. Aquestes necessitats, òbviament, jo recomano als meus clients que les posin totes. Després ja veurem si es treu un gimnàs o no es treu un gimnàs. Hi ha moltes coses que de vegades sembla que no són importants i si ho són. I si ho són perquè depèn molt de la situació també anímica de la persona que pugui necessitar unes determinades prestacions o unes altres, les mèdiques, les sanitàries, les educatives, que teniu fills i la nena va al col·legi i fa classes d'anglès. D'entrada, poseu-ho tot. Tot i nosaltres, els professionals, ja serem els que direm o els que recomanarem modificar una cosa o una altra. Quan demanem a l'advocat, normalment demanem al notari, demanem al notari del torn de notaris, va per sorteig o per rotació, del domicili del deutor, amb la qual cosa es demana al Col·legi de Notaris de Catalunya i en 24 hores et donen el notari designat. És important posar-se de seguida d'acord amb l'oficial o amb el notari i enviar-li tota la documentació. L'advocat us dirà exactament tota la documentació que necessiteu i, a més, us omplirà un full de sol·licitud que podeu firmar a la notaria o que ho podeu firmar abans i entregar-ho al notari. Però és un full que està estipulat per... O sigui, és un formulari on està absolutament tot. Tot el que es demana i tot el que teniu de complimentar. Teniu de tenir cura, evidentment, que els deutes siguin complerts, els béns no quedi cap bé, fins i tot us demanaran els vehicles, les matrícules, els papers. És una mica engorrós, però quan més complet sigui, més fàcil podrem fer l'acord amb el notari. Un cop ho rep, el notari supervisarà si tota la documentació és correcta i llavors el que farà serà nomenar un mediador concursal. Mediador que serà aquella persona que quan vegi els números i quan vegi els deutes farà un estudi de tot i ens demanarà una proposta de pagament, amb la qual nosaltres quedarem amb el nostre advocat per determinar amb la situació econòmica que prèviament hem preparat què és el que podem pagar mensualment. I l'administrador ara pot fer les seves recomanacions, evidentment. He dit administrador perquè ja veureu que després serà l'administrador, però és el mediador. En aquest moment és el mediador concursal. El mediador concursal jo recomano molt fermament que siguem molt participatius amb ell. No que el molestem, però sí que contestem a tot el que pregunti, anem bastant d'acord, perquè de fet dirigirà el que és el concurs si arriba al concurs. Llavors, ell convocarà una reunió d'acreedors, a la que també ens convocarà nosaltres, exposarà el pla de pagaments i els acreedors tenen d'aprovar per una majoria. Si no hi ha majoria, encara que algú digui que sí que ho accepta, no arribarà a bon port l'acord extrajudicial. Per què? Doncs perquè l'acord ha de ser global, per tots. Si no, no s'arriba a un acord. Què passa si s'arriba a un acord? Doncs s'aixeca un acte i s'accepta aquest acord de pagaments i després al final ja veurem com que contempla la totalitat del deute, un cop acabi aquest acord, s'ha acabat el deute. Aquesta seria la part fàcil si, a més, el nostre client pot fer uns pagaments que les entitats les acceptin. No és l'habitual, ja us aviso que no és l'habitual. Problemes que ens podem trobar amb la notaria. Doncs els terminis d'entrada no sempre són justos, són els que tindrien de ser, perquè moltes vegades, ara cada vegada menys, ens hem trobat que els mediadors concursals no accepten l'encàrrec per una qüestió simplement lucrativa. Els procediments de segona oportunitat són procediments que no generen uns grans ingressos i que donen feina. Evidentment, cada vegada passa menys perquè cada vegada els mediadors concursals estan més especialitzats i perquè, lògicament, tothom té de tenir aquest servei i ara cada vegada s'accepten més. Però és veritat que en determinats llocs és més difícil que el mediador concursal accepti a la primera. Què passa si no accepta després de 2 mesos? Doncs tanquem l'acte. Donem perquè ara una altra modificació de la norma és que es dona per intentat l'acord extrajudicial sense haver arribat a bon terme. Tant en aquest cas com en el cas que no s'arribi a cap acord, en aquest cas, si hi ha mediador concursal, serà el que iniciï el concurs consecutiu, que és la part judicial. O sigui, entraríem a la part judicial del procediment. De fet, la part judicial és la que, en definitiva, ens interessa més perquè és la que més agraïda és en relació als deutes. Quan dic agraïda vull dir que és la que, en definitiva, en la majoria dels casos provoca el que nosaltres anomenem com BEPI, que és el benefici d'exoneració del passiu insatisfet. O sigui, el perdó dels deutes. Que els deutes deixin d'existir i poder començar des de zero, que és la segona oportunitat. El concurs, no vull ser tècnica i veig que no hi ha lletrats, amb la qual tota la tramitació del concurs en principi no cal que us l'expliqui. No és complicat, no és presencial. L'administrador posa en coneixement del jutjat a l'inici del concurs sobre una fase de... Intentem anar a la fase de liquidació. La fase de liquidació és els béns que tinguis i els deutes que tinguis, els béns es realitzen, es paga els deutes, es proposen els pagaments. Evidentment, si no s'arriba a concretar o no hi ha suficient per pagar, llavors el que es demana és la conclusió del concurs i després de la conclusió o al moment de la conclusió és on el vostre advocat té de demanar el BEPI, que és no hi ha res més on pagar i a partir d'aquí, com que no tenim res més per pagar, sol·licitem la condonació de tota la resta. Les possibilitats per sol·licitar el BEPI són 3, depenent de com iniciem l'expedient. Quan hem començat amb un acord extrajudicial de pagament, demanarem una exoneració definitiva si hem pagat els crèdits contra la massa i els crèdits privilegiats. D'això entrarem una mica després o una mica per sobre. Són les despeses del concurs i si hi ha algun crèdit privilegiat. Els deutors que no puguin abonar la totalitat d'aquests crèdits o que no hagin anat amb l'acord extrajudicial de pagaments previs poden demanar un acord de pagaments i després dels 5 anys, si han complert tot aquest acord de pagaments, tindran el BEPI, passarà de provisional a definitiu. I després, aquells altres deutors que han optat per tenir un plan de pagaments, han passat els 5 anys i no han pogut complir-lo, però que almenys han destinat la meitat dels seus ingressos, a part dels inembargables, al pagament de deutes. En aquests supòsits, el jutge, atenent a les circumstàncies de cada cas, pot discrecionalment també concedir el benefici d'exoneració del passiu. En principi, un procediment que no tingués... que comencem per un acord extrajudicial de pagaments, que no s'ha arribat a un acord, que no hi ha béns per liquidar. Aquests anirien directament a l'exoneració inicial i definitiva. Per sol·licitar el BEPI s'han de reunir també uns pressupostos. L'objectiu és que el deutor sigui de bona fe. Per això tenim els penals que s'han acompanyat, que no hi hagin sentències per delictes expressament, són de caire econòmic. I després, uns pressupostos objectius que hagi satisfet el que és les despeses, els crèdits contra la massa i els privilegiats i que tingui els... i, evidentment, els requisits de pagament que són les despeses, els crèdits contra la massa. El BEPI s'estendrà a tots els crèdits no satisfets però quedaran fora de l'exoneració els deutes de dret públic, els deutes d'Hisenda, de Seguretat Social i els deutes per aliments. En el cas que no hagi intentat un acord extrajudicial de pagament, també es pot demanar si ha pagat el 25% de tots els crèdits ordinaris. Aquesta diferència és la que ens dona la importància de l'acord extrajudicial, que per demanar el BEPI no cal que haguem pagat el 25% de tots els crèdits, sinó que directament hem intentat un acord extrajudicial i després passem a la via judicial. Llavors, el BEPI en aquest supòsit s'estendria al 75% dels crèdits no pagats, no satisfets, salvant igualment els de dret públic i els aliments. El reste de la tramitació, ja us ho dic, salvo que tingueu algun dubte, jo sempre ho deixaria en mans dels vostres advocats. Teniu en compte que en el primer model que us he dit de sol·licitar l'exoneració definitiva a l'inici, quan hem intentat un acord extrajudicial de pagaments, hem arribat a la fase concursal del concurs consecutiu, hem arribat a la fase de liquidació. En aquest supòsit estem parlant de gent, per exemple, que té uns ingressos, que hi ha una sèrie de pagaments i llavors que es podrien fer. Llavors les entitats, per exemple, formen una oposició a que es doni el BEPI perquè hi ha alguna cosa que poden cobrar. Llavors, en aquest moment encara ens podríem acollir a la segona part del BEPI, a la segona model que us he dit de com demanar el BEPI. En aquest moment podríem dir, doncs parem un moment, no demanem l'exoneració total, sinó que demanem o proposem un pla de pagaments. Posem un pla de pagaments i després demanarem el BEPI provisional i després el definitiu. Per això és convenient que evidentment, teniu d'anar a la part concursal, teniu d'anar amb un advocat. Però per això és convenient que l'advocat us expliqui molt concretament què és el que pot passar. O sigui, podem nosaltres començar dient vamos a una exoneració, del passiu insatisfet d'entrada i ho aconseguirem. No, ho aconseguirem no. Segons el que vegis com està el teu client, podràs dir si ho aconseguirem d'entrada o ens podem trobar en què potser és millor recomanar-li un acord de pagaments i que durant 5 anys compleixi una sèrie de pagaments, sabent que després d'aquests 5 anys, evidentment, obtindrem el BEPI, obtindrem l'exoneració. Em sembla que això, la base principal seria aquesta. Tot el que més em sembla que serà complicar molt el que és l'explicació. Sí, ja de fet ja anem una mica justos de temps. Anem a veure les preguntes, Paz, si et sembla. Sí, però abans de tot volia fer un comentari. Quan tu tens el BEPI definitiu, en el primer moment dels exemples, durant 5 anys, qualsevol acreedor pot demanar que es revoqui si s'han ocultat béns, drets, o sigui, si es pot demostrar que hi ha hagut mala fe. I després, si estem en un plan de pagaments, que el BEPI és provisional, recordem-lo, també podem demanar la revocació quan el nostre client o quan la persona, el deutor, rep una herència, un llegat, una donació, encara que sigui per joc, que sigui suficientment important per complir amb els deutes. En aquest sentit, es podria demanar que es revoqués. Perfecte. Passo a donar-te les preguntes. El primer, creu que fa falta un canvi en la forma de consumir de la gent per evitar haver de recórrer a la llei de segona oportunitat? A veure, jo crec que més que una educació financera de la gent, que evidentment ha d'existir, la gent ha de saber com demanar els préstecs, quan demanar els préstecs, però en aquest moment jo crec que la llei de segona oportunitat no està tant per al malgastador, pel malbaratador de béns, sinó per a aquelles persones que realment han caigut en aquesta situació per situacions o per problemes econòmics o financers sobrevinguts, no per necessitat, no per voluntat pròpia. Tenim en compte que per voluntat pròpia de vegades es poden fer algunes... Ara es podrien fer algunes malifetes de demano 7 préstecs i me'n vaig a la segona oportunitat. Ojo, perquè ens podem trobar amb un concurs que es declari culpable i no de bona fe. Llavors no hi ha BEPI. Perfecte. Una segona pregunta ja. Em perjudica de cara a obtenir un nou préstec una vegada m'he acollit a aquesta llei? És a dir, podria tornar a sol·licitar préstecs? Després que passi el termini dels 5 anys del pla de pagament, sí. Durant aquest any, durant el temps que dura el concurs, pensa que estarà publicat el registre de concursants i, evidentment, hi haurà problemes de finançament. No tindria sentit estar en un pla de pagaments o tramitant una segona oportunitat i demanar un préstec, perquè tots els deutes que entren a la segona oportunitat han de ser previs al concurs, amb la qual cosa és molt difícil que t'ho donguin i molt difícil... O sigui, el fet de demanar-ho no té gaire sentit. No té gaire sentit perquè imagina't que volguessis comprar un pis, doncs no és el moment perquè estàs liquidant tot el patrimoni. I per cobrir deutes, doncs és pel que estem fent això. O sigui, és una temporada, és un moment de temps en el que estarem ajustats de diners perquè volem quedar a zero. Però mentre duri el tràmit, evidentment, anirem justos. Anirem justos i no tindrem finançament. Clar, intueixo que estar en aquesta línia de zero, per dir-ho d'alguna manera, doncs ja deus diners, has d'estar en aquesta situació, clar. Potser imagino que la preguntava de cara a aquest punt, no? De què passa si hi continuo i continuo anant malament o no trobo, jo què sé, alguna sortida més enllà, no? és que la idea és que no vagis malament. Per això t'he dit que tindries de tenir molta cura al fer la llista de necessitats. O sigui, les necessitats vitals i les necessitats del col·legi dels nens. Mira que he posat conceptes que no entren mai. Per mi, una de les avantatges que té la segona oportunitat és que si tu no la fas i tens molts deutes, acabes tenint embargaments, més embargaments, més embargaments. I el sou de per vida queda embargat. Perquè primer anirà el de primer rang, després el segon, després el tercer. Tu vas de per vida embargat. En el moment en què es comença la segona oportunitat, desapareixen els embargaments. S'aixequen els embargaments. I llavors tu, del que tens, has de poder viure amb el que tens i amb el que perceps. Llavors, la idea és, si jo cobro, imagina't, jo cobro 1.000 euros. Amb els deutes estava pagant 500, no sé d'on els trec, però fent la bola els trec. La meva proposta és pagar 100, per exemple, quedar-me 900 perquè jo el que necessito és menjar, viure al lloguer o al pis, als subministres, als col·legis dels nens, etc. Per això, quan més ampli sigui la informació que tu li dones al teu advocat sobre les necessitats bàsiques, i no tan bàsiques, ja les traurem les que no siguin bàsiques, però moltes vegades són bàsiques i no les calcules. Un advocat professional, el que té ja directament al despatx, és una superllista. I la segona pregunta que et fa el client és, això també? Tu posa-ho. Nosaltres ja decidirem després i l'administrador pot donar la seva opinió, el mediador o l'administrador concursal. Ja et dic que jo intento anar sempre molt de la mà amb el mediador concursal o amb l'administrador perquè ens trobem moltes vegades problemes que és la pregunta que tindria de fer-se i que normalment es fa és què passa amb el meu pis si és un pis de compra i tinc una hipoteca. En determinats supòsits es pot salvar el pis. Imagina't, per exemple, seré molt ràpida. Imagina't que el pis tu l'has hipotecat per 110.000 euros, ara en aquests moments el pis val 100.000, si el liquidéssim per pagar el deute, evidentment ampliaríem el deute, aniríem poc. A més, són crèdits privilegiats. Ojo que les hipoteques són crèdits privilegiats perquè tenen una garantia, que és hipotecària. Llavors, encara que no tots els concursalistes estiguin d'acord perquè el concurs és liquidar-ho tot per pagar, en molts supòsits, especialment als jutjats de Catalunya, i especialment el de Barcelona, el que diu és, escolta, tinguem en compte tres coses. Una, què li costaria a aquest senyor viure en un lloguer a aquesta zona? Dos, quina hipoteca té? Tres, quin és el valor del pis? A veure, si tot això ho barregem, moltes vegades, si aquest pis, la hipoteca està al corrent de pagament o es posa al corrent durant el concurs, aquest pis el podríem salvar. Ara, si tens un pis que val 600.000 euros i un deute hipotecari que et queden de 50.000, el primer que et diran és, escolti, liquidi. Liquidi i pagui deute. Això és important tenir-ho en compte, això de que es pot arribar a salvar la hipoteca, perquè crec que és una de les preguntes que normalment s'acostumen a fer, que és el primer que, quan arriba un client, és la hipoteca. Puc salvar-la? Crec que està bé aquesta... Va contra una mica, perdona, va una mica contra el principi del que és un concurs. Sí, sí. Perquè el concurs és liquidem tots els béns i després, doncs, ja comences des de zero, ja podràs buscar-te un pis. Clar, en aquest moment, doncs, com que molts pisos es van comprar en el moment abans de la crisi, després va haver la crisi tan tremenda que van baixar els preus dels pisos, ens trobem que la liquidació d'aquest bé no és ni viable ni favorable al concurs. Ara ja et dic, si tu tens una mansió d'un milió d'euros, el primer que et diran és, escolti, liquidi, i si a més encara li queda deute, doncs ja parlarem de BEPI. Exacte. Perfecte. No sé si hi haurà més preguntes, si algú s'anima bé a fer alguna més. Si no, aquí ja estaríem bé. No han arribat més preguntes aquí al panel aquest. Doncs ja estaríem. Moltes gràcies, Paz. Espero que ens tornem a veure en pròxims webinars, perquè estiguis tu presentant-lo i fent l'exposició. La veritat, moltíssimes gràcies. També moltíssimes gràcies als assistents Us espero en pròxims webinars, no només sobre la llei de segona oportunitat, sinó de tots els productes que ofertem informació i coneixement. I de veritat, moltíssimes gràcies i espero veure-us a tots en pròxims webinars. Paz, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres, moltíssimes gràcies als que heu assistit i espero haver explicat una mica el que és la llei i a qui pot afavorir. Ha estat perfecte. Moltíssimes gràcies, Paz. Gràcies a tots. Adéu.